passa la tempesta i tot es va ordenant. Viure sense pressa, viure cada instant. No tens res a perdre, tot està al teu cap. I si la lluna s'il·lumina, la tristor es va desmuntant. Digue'm quan deixarem de mirar enrere per poder seguir endavant. Digue'm quan deixarem de mirar enrere per poder seguir endavant. Digue'm quan deixarem de mirar enrere per poder seguir endavant. Fa la primavera, no hi ha res constant. Sent com s'accelera i com va bategant. Deixa anar les armes, s'acaba el combat, la llum d'un nou dia a les teves mans. Digue'm quan deixarem de mirar enrere per poder seguir endavant. Digue'm quan deixarem de mirar enrere per poder seguir endavant. Digue'm quan deixarem enrere per poder seguir endavant. Digue'm quan deixarem de mirar enrere per poder seguir endavant. Digue'm quan deixarem de mirar enrere per poder seguir endavant. Digue'm quan deixarem de mirar enrere per poder seguir endavant. Deixarem de mirar enrere per poder seguir endavant. Moltíssimes gràcies, Pablo Garrido. Moltes gràcies. Amb tots vosaltres, Clara Armengol i Xavier Valls. Bona tarda, benvingudes, benvinguts a la quarta edició dels Premis Inclusius de l'Esport Català. Amigues, amics, companys, companyes, autoritats, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta quarta edició dels Premis Inclusius de l'Esport Català de la ONAT Foundation. En primer lloc volem agrair a la cantant Bet i un fort aplaudiment per ella que ens ha ofert aquest tema fantàstic. Moltes gràcies a la Bet per participar aquesta tarda amb nosaltres. Ella deia fa un moment unes paraules amb aquesta música i amb aquesta cançó, quan deixar de mirar enrere per poder seguir endavant. Això és el que ens deia i és el que volem, seguir endavant per créixer en el que som i en el que podem oferir. Aquest és un dels reptes d'aquests premis i de la Fundació ONAT, que té com a objectiu reconèixer la importància dels col·lectius que treballen amb l'esport com a eina d'inclusió social, de superació personal i col·lectiva. I és que aquest acte no seria possible sense l'amable participació de l'Institut Nacional d'Educació Física de Catalunya, l'INEF,
per donar-los la benvinguda a les seves instal·lacions. Per això, un especial agraïment al director de l'Institut, amb tots vosaltres, el senyor Eduard Inglés. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Secretari General de l'Esport, de l'Activitat Física, president de la Fundació ONAT. És un gran plaer rebre a totes i a tots vosaltres per aquests premis i acollir-los aquí a l'INEF ja per segon any consecutiu. I diria que ho és per dos motius, un potser de més institucional i un de més personal, més emocional. Començo pel primer, i és que és a l'INEF, l'Institut Nacional d'Educació Física de Catalunya, que ens agrada anomenar la Universitat de l'Esport, i són dues paraules que les unim aquí a l'INEF, però que ja per si soles són realment motiu d'integració, motiu de diversitat. La universitat integra a tothom que s'hi vol apropar i és una font de coneixement, i l'esport per si sol, i ho demostren precisament aquests premis, són també una gran eina d'inclusió, com veurem precisament amb aquests premis i amb molts dels projectes premiats i amb totes i tots vosaltres que som aquí avui. Per tant, gràcies a la Fundació per escollir l'INEF. És per nosaltres un plaer acollir-vos aquí i donar-li encara més sentit a aquest premi, per una banda, i a les funcions de l'INEF per l'altra. I el segon motiu, deia que és més emocional, més personal, perquè si som aquí avui és en gran part perquè així ho volia en Sergi. Havíem comentat de fer unes jornades, de fer un congrés d'inclusió i esport. Aquests premis són una passa endavant sobre el que volia. Ja vam fer una jornada d'esport i discapacitat també amb la Fundació i així seguirem endavant perquè és el que volia, és el que volem i és pel que obrim aquestes portes dia a dia. Per tant, moltes gràcies, benvinguts, benvingudes, gaudiu d'aquesta jornada. Gràcies. Gràcies, senyor Eduard Inglés, per aquestes paraules de benvinguda i per acollir aquests premis a l'INEF. I per tal de parlar-nos d'ONAT Foundation i presentar-nos la principal novetat de l'edició d'enguany d'aquesta gala i d'aquests premis, rebem a l'escenari el senyor Francesc Colomer. President d'ONAT Foundation. Molt bones, benvinguts i benvingudes als quarts premis inclusius de l'esport català que organitzem la Fundació ONAT juntament amb la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física. Aprofito per donar la benvinguda a la Secretària General de l'Esport i l'Activitat Física, la senyora Anna Caula, que presideix aquest acte, el diputat i amic Quim Joer, benvingut, autoritats, patrons de la Fundació, empresaris i empresàries, que després veurem entregar una beca important. Sense vosaltres i sense la vostra ajuda, tot seria molt més difícil. Eduard, director de l'INEF, gràcies per acollir-nos a casa teva, a casa vostra, i sobretot donar la benvinguda als premiats, als no premiats, que també hi són, en definitiva, a les entitats que treballeu la inclusió mitjançant l'esport, perquè al cap i a la fi sou la raó principal de la nostra existència. A poc i amb bona lletra, però sempre endavant, això m'ho deia la meva àvia. I a poc, amb bona lletra, la Fundació ha arribat al final d'aquest any, el seu quart any de la seva vida, amb els objectius assolits. Entre d'altres, destacar que la Fundació ja portem 10 cims assolits en el projecte 14 per 1000 trekking inclusiu. Vam organitzar a Manresa la segona jornada de l'esport i de la cultura inclusiva, el segon Open de natació sincronitzada inclusiva, que va comptar com a convidat l'equip de les Sirenes Especiales de Mèxic. I ara recentment hem finalitzat, juntament amb la Real Federació Espanyola de Tenis, el Màster Nacional en Cadira de Rodes, i avui arribem a la quarta edició d'aquests Premis Inclusius de l'Esport Català. I parlant dels premis i fent comptes, ja hem becat o reconegut en més de 40 projectes que tenen com a objectiu la inclusió mitjançant l'esport. I quan parlem amb aquestes entitats, quan parlem amb vosaltres, el que et dones compte és que l'import de la beca
no és el més important, no és el que més valoreu. El que veritablement ens dieu que és important és aquest reconeixement a la feina ben feta i aquest premi us dona visibilitat. I aquí m'aturo. L'objectiu de la Fundació és la inclusió mitjançant l'esport. Aquesta frase queda molt bé, però no acaba de remoure consciències. Jo el que diria és que a la Fundació estem orgullosos de fer visible el que moltes vegades és invisible, la vostra feina, i que l'esport ens fa iguals o ens hauria de fer iguals. Amb això, tan senzill, si hem aconseguit fer-vos visibles, ja ens trobem recompensats. L'altre dia vaig assistir aquí mateix a l'entrega dels guardons de l'esport que organitza la Fundació Catalana de l'Esport, presidida pel senyor Pere Sust, i aquí la secretària general l'Anna Caula, molt encertadament, al meu entendre, va posar un exemple que ens hauria de fer reflexionar. Ens en va posar dos, però n'agafo un. Abreviant, dos equips de futbol de la mateixa ciutat. L'un, el 2022, no ha guanyat res. L'altre, el 2022, ha guanyat la Lliga, la Copa i subcampió de la Champions. I l'any anterior, campió de la Champions. Quin hauria de tenir més pes o més pes mediàtic? Doncs si en el primer li posem futbol masculí i en el segon li posem futbol femení, tot canvia. No és el mateix el Barça, el primer equip, que l'equip femení, tot i que, gràcies a Déu, tot això s'està igualant. Però no és el mateix. I jo ara us en posaré un altre d'exemple. Un nedador amb 2 medalles olímpiques i un altre amb 7 medalles olímpiques en 5 Jocs Olímpics diferents. Sydney 2000, Atenes 2004, Pequín 2008, Londres 2012, Tòquio 2020. Tela, no? Queda clar qui és el més exitós, a part de campionats mundials. Però si en el primer li deixem Jocs Olímpics i en el segon hi posem la paraula para a davant, Paraolímpics, torna a canviar la cosa. I torna a canviar. I aquest exemple té noms i cognoms, i el tenim aquí avui, el Miguel Luque, nedador paralímpic amb 7 medalles olímpiques amb 5 Jocs Olímpics, que el tenim també de president d'honor de la nostra fundació i que li costa Déu i ajuda poder competir tot i els seus èxits. L'esport ens fa iguals, sí, però no del tot. I tenim com a societat i les administracions encara molta feina a fer. Arremanguem-nos i fem-la. Si tots hi aportem el nostre granet de sorra, de ben segur que farem un món més just. Moltes gràcies i que gaudiu de la gala. Moltes gràcies, Francesc Colomer. Anem a fer més visible encara l'esport inclusiu aquesta tarda. Si es queda una estona amb nosaltres perquè volem lliurar el primer premi d'aquesta nit. I per fer-ho demanem que ens acompanyi aquí dalt de l'escenari el senyor Juan Burgos, que és administrador de Anadambur S.A. Pot pujar, sisplau? Encetem el lliurament amb el primer premi inclusiu individual. Principal novetat d'aquesta edició, i la persona que va dirigir aquest guardó és un exemple de constància i de superació. Ell va néixer amb paràlisi cerebral física, però això no l'ha aturat mai en la lluita per assolir el seu somni. Té un màster en gestió i direcció d'empresa esportiva, ha aconseguit el títol d'entrenador nacional de futbol i està orgullós, molt orgullós d'haver creat i d'entrenar el primer equip de nois i noies amb paràlisi cerebral del Vallès Oriental al Club Futbol Vilanova del Vallès. Veiem-ne unes imatges. Soc en Marc Fuentes, tinc 23 anys i tinc una paràlisi cerebral física, però
Això no m'impedeix ser entrenador de futbol. Estic, per una banda, portant els meus amics a nivell d'escola i per l'altra banda, doncs, aprenent el juvenil A de l'Espanyol, tot amb el Xavi Coro. Y hemos de esperar a donde va el balón. No nos podemos comer el balón. Al final, he veure una mica que milloren dia a dia, que ells sigui una cosa recíproca, que vull dir que tant tu els dones coneixements com ells t'ho agraeixen, no? I això és el que m'agrada de ser entrenador de futbol. El guanyador del primer Premi Inclusiu Individual d'Esport Català és Marc Fuentes Molina. Puja a l'escenari a recollir aquest merescut guardó. El premi per en Marc. Moltíssimes felicitats. Marc, no marxis, que et vull fer una pregunta. A veure, jo em poso aquí al costat del Marc. Hi ha algun somni que sigui impossible d'aconseguir? No. Tu n'ets l'exemple, no? Al final, tu has de tindre un camí i seguir-lo. Tindre persones com he tingut des que el futbol de Nova, el recolzament 100% del Santi i tothom. Després a l'Espanyol, que també t'han fitxat ara, m'han fitxat i han confiat 100% en mi i amb la meva qualitat. I després, el fonamental, no? La família. Que seria sense la família, no? Que em dona eines i per seguir, perquè sigui més fàcil les coses i això he d'agrair 100%. I per últim, com no, donar les gràcies a la Fundació UNAT perquè feu una gran labor i gràcies per aquest premi. La gran feina és la que feu vosaltres. Moltes felicitats, Marc, enhorabona. Moltes gràcies, Marc. I endavant amb la teva carrera, que segur que aconseguiràs tot allò que et proposis. Gràcies també al president Donat i a les persones que han donat el premi. I a continuació... Anem pel segon guardó de la nit. Exactament, volem lliurar el segon guardó d'aquesta nit. Es tracta del segon Premi Inclusiu de l'Esport Sergi Mingote. És un premi que du el nom i l'ànima del nostre estimat Sergi que veiem en aquestes imatges i que tant trobem a faltar. I aquest premi té un objectiu, que és premiar projectes d'esports de muntanya, d'alpinisme o d'esquí inclusiu. I per tal de lliurar aquest guardó, tenim el gust de rebre a escena a la Míriam Roset, parella de Sergi Mingote i una de les persones que millor coneixia la tenacitat i la tossuderia del Sergi. També que ens acompanyi, sisplau, dalt de l'escenari, la senyora Berta Trillo, que és gerent territorial del Vallès Oriental d'Agbar. Gràcies. També a la senyora Berta Trillo. En pas ferm. En pas ferm. Són unes jornades de marxa popular i activitats familiars que permeten afavorir l'esport adaptat als nens, nenes, nois i noies amb discapacitat, fent possible la participació de tothom. Veiem un vídeo. En Pas Ferm són unes jornades lúdico-esportives organitzades per 3 escoles públiques d'educació especial de Girona, els Àngels de Palamós, a Font de les Abelles de Girona i l'Escola Ventijol de Blanes. Aquesta marxa consta de 3 recorreguts. Una de 10 quilòmetres, que és més exigent perquè és per muntanya i corriols. Hi ha un altre recorregut de 5 quilòmetres que hi ha la part
de corriols i la part del carrilet, i hi ha una altra que és totalment adaptada per cotxets, per patinets, per bicicletes. I després de tot això, la gran festa, que és el gran concert, on es té en compte totes les necessitats dels nostres nens, com ara és que si es volen estirar al terra ho poden fer, tenim un espai i el volum dels decibels. M'agrada amb pas fem. Molt bé, Cèlia. I els guardonats amb el segon premi inclusiu de l'esport Sergi Mingote són l'agrupació d'escoles i AFES d'Educació Especial. Els Àngels de Palamós, de l'Escola Comarcal del Baix Empordà, la Font de l'Abella de Girona, de l'Escola Comarcal del Gironès, i Ventijol, de Blanes, de l'Escola Comarcal de la Selva Marítima, i el seu projecte col·laboratiu, Amb Pas Ferm. I en el seu nom recullen aquest guardó la Sílvia Fa, mestra, l'Assumpta Carreras i la Isabel Rincón. A veure, he vist que sou molta colla amb aquest projecte. Com neix aquest esperit col·laboratiu i això de fer un projecte entre tanta gent, AFES, escoles? Tot va començar amb una proposta de les diferents escoles, ajuntant-se famílies i professionals, i llavors a partir d'aquí va començar Què fem, va sortir el Pas Ferm, i llavors va ser una sinergia de persones, de propostes, d'empreses, de molta cosa, i bueno, aquí estem. Uns som els que hem iniciat i d'altra gent que ha anat continuant, perquè vol dir molt de temps i molta feina. I la cosa més important que heu vist super de gent, que el que passa amb les escoles d'educació especial, que a vegades ens quedem una mica dins el nostre marc, quan sortim hi ha gent que ve, i això és el Pas Ferm. Tota la gent que ens està mirant també. Moltíssimes felicitats i moltíssimes gràcies. Moltes gràcies per aquesta iniciativa. Gràcies. Gràcies també, Berta, gràcies, Míriam, per acompanyar-nos aquesta nit dels Premis Inclusius. Aviam, acabem de començar, ja hem donat 2 premis, però encara ens falten molts premis per donar i encara ens falten coses per fer i potser és el moment de fer una petita pausa, un petit repòs. A continuació farem una aturada. Fem una aturada en aquest camí inclusiu que acabem de començar aquesta tarda i podem gaudir d'un fragment de l'espectacle de Tu a Tu. És un espectacle de Sergio Pla i de Quique Maltas que reflexiona sobre les limitacions físiques i mentals i sobre la capacitat humana per fer-hi front. El seu lema és: si caminem sols, anem més de pressa. Si caminem junts, arribem més lluny. I nosaltres ens fem ressò. Rebem-los amb un fort aplaudiment al circ El Mur.
Moltes gràcies, Circ al Mur, per acompanyar-nos aquesta nit dels Premis Inclusius de l'Esport Català. Sort que no ens fan fer malabars a nosaltres, no? No, efectivament, sí. Seguim. Tot seguit, volem parlar amb la veu de l'experiència. L'any passat, una de les beques del tercer Premi Inclusiu de l'Esport Català va ser atorgada al Club de Tenis Andrés Jimeno pel seu projecte d'adaptar l'esport del pàdel a les capacitats dels alumnes, evitant així la seva segregació. Per tal que ens expliquin quines han estat les accions que s'han dut a terme gràcies a la beca rebuda, volem demanar la presència a l'escenari del Nil Martínez, director tècnic, i de Joan Anton Martínez, president. Gràcies per acompanyar-nos. Nil? Encantat i benvingut. Què tal? Molt bé. Hola de nou. Bona tarda. Què ha significat pel vostre projecte rebre una de les beques dels Premis Inclusius? La beca ens va ser de molt ajut, tant econòmic com el tema del reconeixement, que és el més important que heu comentat, el tema de la visibilitat a empreses grans, a ajuntaments, a tot això una miqueta, i al final això ho hem revertit amb els nanos. De 150 teníem l'any passat, aquest any hem arribat a la xifra de 200 i hem obert una delegació a Cabrera i una altra delegació al Prat de Llobregat, a part de Castelldefels, que estem allà encara. Imparables, doncs, no? Estem a tope, supercontents i molt agraïts a vosaltres. Moltes gràcies per haver vingut aquest any també en aquesta gala Donat Foundation dels Premis Inclusius. Felicitats i seguir treballant així. Moltes gràcies a vosaltres. I ara seguim amb el lliurament dels premis de la categoria col·lectiva d'aquesta edició. Com sempre, volem fer una menció especial al jurat. Moltes gràcies per la vostra tasca i compromís. El jurat d'aquests quarts Premis Inclusius de l'Esport Català està format per Ismael Sánchez, gerent de la Federació Esportiva Catalana de Paralítics Cerebrals, Joaquim Pariser, responsable d'acció territorial de l'esport de la Generalitat, Pol Macuri Redolat, esportista d'èlit, i Míriam Roset, coordinadora de projectes Donat Sports Foundation.
Doncs vinga, engeguem ja aquest lliurament de premis d'aquest any i per lliurar el primer guardó demanem aquí dalt de l'escenari la presència del senyor Adolf Martínez, que és CEO de CIL Logística. Sisplau, si vol pujar per aquí, ja situa al meu costat. La filosofia de sincrogestió és per fer la natació artística sincronitzada un esport igualitari, inclusiu i sense límits, obrint les portes a practicar aquest esport a totes aquelles persones que, pel motiu que sigui, tenen alguna discapacitat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... A l'entrenament en sec practiquem el ball i ho faig amb audífons. I després, quan anem a agafar les tovalloles i tot, me'ls trec i a la piscina ho diuen més fort i si no els hi pregunto a les companyes. Des de sincrogestió sempre treballem la natació artística des d'una vessant lúdica i des d'uns anys cap aquí la treballem també d'una manera inclusiva, perquè tot i que el nostre tarannà ja és així, sí que veiem que si no posàvem l'etiqueta inclusiva potser no arribava a més nens i nenes que podien gaudir d'aquesta activitat. Com no fem tampoc competicions, però fem exhibicions, seguim aprenent i practicant, però també ens ho passem bé i no hi ha tanta pressió. I el guardó és per sincrogestió i el seu projecte natació artística sincronitzada inclusiva. Recull el premi David Boleda, director de sincrogestió, Elna i Chloe Baguer, esportistes. Felicitats. Aviam, hem vist que aquest és un projecte de llarg recorregut amb un present esplèndid i el futur, què teniu previst? Bueno, no sé, jo crec que no hi ha límits amb tot això i llavors els límits ens els posem nosaltres i sí que és cert, una mica enllaçant i per no anar més per feina, la visibilitat és el més important que ens atorgueu amb aquests premis, però també hi ha una cosa que veiem nosaltres a casa nostra i és cobrim una mica les mirades de les famílies. No sé si vosaltres ho trobeu, però nosaltres ens trobem en famílies que no ens expliquen la discapacitat que té la seva filla o el seu fill i estan fent l'activitat amb nosaltres i saben que tenim un compromís amb la inclusió. Llavors, això també potser és una porta que obre a totes aquestes famílies que no ens diuen res i que nosaltres estem esperant que ens ho diguin, perquè amb això ho trobem molt normal, no? I avui ens acompanya l'Elna, la seva germana no ha pogut venir, i hi ha la Sara, que és l'entrenadora que les entrena amb elles, així que elles són les principals protagonistes avui. Doncs moltes gràcies, moltes felicitats. Moltes gràcies. Esteu contentes? Doncs moltes gràcies per haver vingut. Elna, vols dir alguna cosa o no? Sí, em sembla que sí. Ah, no t'ho havies preparat? Improvisa, va. Estàs contenta? Sí. Sí? Cada divendres vaig i fem un ball. Un ball? Sí. Ah, estupendo. I al final del trimestre fem una exhibició. Una exhibició. Cada trimestre. Doncs això no ens hem de perdre. Tu. Moltes gràcies. Doncs vinga, ja podeu tornar a seure. Gràcies, i per lliurar el següent guardó rebrem a l'escenari el Agustí Martínez, General Manager de Mastercall. A veure, es pot col·locar aquí, sisplau. Anem a parlar d'un projecte ara. Les persones que lideren aquest projecte del que parlarem creuen fermament que és possible una societat sense barreres per les persones amb discapacitat, per cap persona. Cap barrera per cap persona. Una societat oberta i inclusiva que abraci la diversitat i la percebi com el que és, en realitat, una font de riquesa. I volen aconseguir-ho mostrant la diversitat com una cosa quotidiana, del dia a dia, que ens trobem a tot arreu. I d'aquesta manera demostrar que també la diversitat és convivència. Doncs veiem el vídeo. Hòstia, ha decidit ese, sí. Ara a l'esquerra. Vale, ja estem al sol.
L'associació és Capaç i Vàlida i neix el 2019 arrel de que la Jana pateix una caiguda de muntanya, perquè es dona compte de que hi ha falta de visibilitat i de coneixement sobre la discapacitat. Al principi, la rehabilitació que fèiem no era aprendre a vestir, sinó agafar força a la zona on no teníem lesionada. I al final, donar visibilitat sobre el que comporta viure amb una discapacitat, al final és un bé per tots, perquè busquem aquest món inclusiu i que estigui pensat per tot tipus de persones, sigui la diversitat que tingui. ¿En serio? El guardó. El segon guardó d'aquesta nit és per l'associació Capaç i Vàlida i per les jornades inclusives i singulars. Recullen el premi en Gerard Soler, l'Ariadna Balmes, la Jana Arimany, que són 3 membres de l'entitat. Al final són 2, la Jana i en Gerard. Endavant. Jana, aquestes jornades inclusives, com es desenvolupen? Són tot un èxit i ha participat moltíssima gent, veritat? Sí, la veritat és que cada vegada tenim més escoles que estan obertes a que anem a presentar les nostres jornades i consisteixen en una sèrie de tallers que fem a l'aula per treballar temes com l'empatia, el posar-se a la pell d'una altra persona que viu una realitat diferent a la teva i que potser molts alumnes la tenen la veuen molt llunyana, i a través del testimoni d'una persona amb discapacitat intentem trencar tabús també i que els alumnes se sentin còmodes a preguntar tot allò que vulguin. I a més, una part que volem potenciar i que gràcies a la Fundació ONAT podrem fer és la part d'apropar també l'esport adaptat als alumnes perquè el coneguin i també es puguin posar una mica a la nostra pell. Doncs felicitats, no pareu, que sabem que teniu molts projectes i moltes ganes de fer projectes. No pareu i endavant, el premi per vosaltres. Moltes gràcies, felicitats. Podeu tornar al vostre seient. Gràcies. Donem pas al tercer guardó d'aquesta tarda i per lliurar-lo demanem que pugi a l'escenari el senyor Miquel Catarineu, que és representant de MAT Investment Holdings SL. Endavant. El proper guardonat és un projecte destinat a tots aquells infants i joves de Catalunya d'entre 7 i 25 anys en diversitat funcional per tal que puguin practicar esport amb amics i familiars de similar edat sense diversitat funcional. Pues a Concadem fem ja la part d'esport que es fa SAFE, que és com fan... No és que no competeixen ni res, i després hi ha slalom, hi ha bàsquet i hi ha hockey. Ponte en la línia esta verde, más o menos. Cada dissabte es reuneixen al voltant d'uns 40-50 infants i joves que venen d'arreu del territori català i fan les activitats esportives aquí com Concadem. A més de treballar amb persones amb discapacitat física, també treballem amb persones sense discapacitat on intentem trobar modalitats esportives inclusives, on tothom tingui cabuda. Va, tinc Martí! Tinc Lara! A mi el que més m'agrada és el bàsquet, però perquè és amb el que més disfruto. Soc una persona que m'agrada competir i és el que més m'agrada. Martí! Martí, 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 Martí! Doncs el guardó és per l'Associació de Lleure i d'Esport Concadem i el seu projecte d'esport i lleure inclusiu. Recull el premi la Dan Sabir, president, Didac Arbertos, esportista, i el Miquel Romagosa, coordinador esportiu. Benvinguts i enhorabona. Qui fa de portaveu? Tu mateix, president. Aviam, d'on va sortir aquesta iniciativa i quina valoració en feu del resultat que heu obtingut fins ara? Doncs Concadem neix el 2004, ja fa 19 anys gairebé,
i de la mà del Francesc Coromines, una persona referent a l'esport i en el lleure adaptat, una persona amb discapacitat. Ja no ens acompanya, però el seu llegat, la seva entitat i tot plegat ho mantenim i cada dia ho fem més gran i treballem moltíssim perquè l'esport adaptat arribi a tothom. Abans de qualsevol cosa, agrair a ONAT Foundation per aquest suport. Per nosaltres és molt important per poder continuar a l'esport adaptat. També als companys i companyes d'INEF perquè ens fan sentir a casa cada dissabte que entrenem aquí. I, evidentment, a les famílies i membres de Concadem, en especial als participants, perquè cada dissabte venen, s'esforcen, suen, ploren, riuen i milloren cada dia a nivell esportiu. Per tant, és la raó d'existència de Concadem. Així que moltes gràcies. Moltes felicitats. Moltes gràcies. El guardó per vosaltres. I enhorabona. Gràcies i enhorabona. Ja poden tornar tots al seu seient. I per tal de lliurar el següent guardó, rebem a l'escenari el Daniel Díez, CEO de Díez Advice. Gràcies. Expliquem ara una història. Posis aquí, sisplau. Un petit grup d'entrenadors, de jugadors i de jugadores del Club de Bàsquet de Llívia Puigcerdà han creat un nou equip. És Únix Cerdanya. I l'han creat per tal que les persones amb diversitat funcional puguin gaudir d'un esport en equip amb tots els avantatges per desenvolupar les activitats motrius i personals, així com també millorar la salut d'un mateix. Veiem-ho una miqueta. Hòstia, pilotos! Que són de bones! M'encanten! El projecte va sorgir fa 2 anys i des de l'any passat que estem federats a la Lliga Catalana de la Federació Acell hem aconseguit fites superimportants com arribar a tenir un dels nostres jugadors seleccionats per Special Olympics d'Espanya i participar als Jocs Special World Games de Berlín. Vam començar a 107 jugadors el 15 d'octubre del 2020 i estem molt contents de poder explicar que a dia d'avui ja en som 24. M'agradaria dir als entrenadors que són bons entrenadors i que ho donen tots per nosaltres. Ole, clar que sí. Aquests aplaudiments. El guardó. El quart guardó d'aquesta nit és pel Club de Bàsquet de Llívia Puigcerdà i el seu projecte Únix Cerdanya i recullen el premi Moisès Puig, que és jugador, la Montse Garcia, que és jugadora, i l'Alba Olsina, que és entrenadora. Enhorabona. Hola. Veniu de molt lluny, Bueno, escolta'm una cosa. Aquest projecte, aquest equip, Únix Cerdanya, quina repercussió està tenint? Únix de Cerdanya és un club de Llívia i Puigcerdà, és Girona, cara. Sí. Encara. Escolta, i us coneix tothom allà a la comarca? Sí. Sí? Sí? I quan aneu pels llocs us diuen coses? Sí. Únix Cerdanya. Sí. Sí? Sí. Què tal el projecte? Té repercussió, veritat? Sí, la veritat és que sí, el vídeo ben bé resumeix exacte a la perfecció com estem funcionant des de fa aquests 2 anys. Però és cert que s'han fet molt mediàtics, Cerdanya són poqueta gent i ells només que van amb el xandall pel carrer ja saben que són superfamosos. Molt bé, doncs enhorabona per aquest premi. Felicitats. Aquí us donen el guardó. Moltes gràcies. Podeu tornar al seient i ens ha quedat molt clar que sou de la part de la Cerdanya de Girona, Ha quedat claríssim que sou de la part de Girona. De moment, De moment, ha dit. Anem pel següent guardó d'aquesta nit i per lliurar-lo demanem la presència dalt de l'escenari del senyor Gerard Pi, que és CEO d'Electricitat Boquet SL. Sisplau. El treball col·laboratiu de 2 entitats crea el projecte d'handbol IN per la millora de la salut tant física com mental de les persones amb discapacitat intel·lectual o funcionant, treballant també els hàbits de vida saludable amb seguiments personalitzats, entrenaments i activitats que situen la persona
al capdavant del procés d'adquisició d'aquests hàbits? Lo que más hacemos es jugar balonmano. Hacemos juegos, tiramos a portería, cuando entrenamos, sí. Y cuando jugamos partidos, a veces, la mayoría de los partidos los ganamos ya directamente, sí. Bueno, aquest equip va néixer l'any 2016 en col·laboració amb el Club Handbol Cardedeu. Una de les bases del projecte era que poguéssim disposar d'un equip a dintre d'un club, un club que estigués funcionant, que tingués una trajectòria, i la veritat és que és un projecte molt interessant. Al final l'esport és un dret per tots i per totes i està clar que suma per tots i per totes. Nos gusta el deporte que hacemos y nos gusta disfrutar, aunque perdamos. I el guardó és per la Fundació Lluïsa Oller i el Club Handbol Cardedeu pel projecte Handbol IN. Recull el premi David Colomer, president del Club Handbol Cardedeu, Carla Hinojosa, entrenadora, i en representació Viver Belllloc, Sara Brunés, jugadores. Felicitats. Actualment compteu amb 16 jugadors i jugadores i esteu vinculats a la Lliga de mano en mano. Quina valoració en feu d'aquest projecte? Qui parla? Jo mateix. Ja Doncs, a veure, el projecte, la valoració és totalment positiva, com no podria ser d'altra manera. Pel Club Handbol Cardedeu és un orgull poder formar part d'aquest projecte i col·laborar amb la Fundació Lluïsa Oller i, evidentment, tenir aquest equip de jugadors i jugadores que ens ensenyen cada dia totes les seves capacitats, que són moltes, i poder demostrar que jugar a handbol o a qualsevol esport no només és sinònim de salut, sinó que és sinònim d'inclusió i d'igualtat. I no ha vingut aquest que deia que no, els partits els guanyen quasi tots, sense baixar de l'autocar. Sí, sí. Bueno, però aquest és l'esperit, no? Sí, bueno, no sé, nosaltres portem molts anys ja, tots junts amb aquest equip, i al final hem creat un grup que més que un equip i més que competir, el que fem és gaudir tots junts, passar-nos-ho bé i sentir-nos en un lloc on estem còmodes, on tenim un espai per nosaltres, per sociabilitzar, per estar bé entre nosaltres i perquè ells tinguin un espai també per poder jugar aquest esport que potser d'una altra manera no podríem fer-ho, no? Molt bé, doncs moltes felicitats, moltes gràcies per estar aquí, us donen el guardó. Moltes gràcies. Ja podeu tornar. I per tal de lliurar el següent guardó, rebrem a l'escenari el senyor Jaume Cané, conseller delegat de Freudenberg, Espanya. El següent projecte, del que parlarem tot seguit, pretén aterrar a nivell català les activitats del patinatge inclusiu, obrint les portes als col·lectius que normalment no tenen accés al gel, com és el cas de grups d'associacions que treballen amb l'esport per promoure la integració social. Veiem-ho. El patinatge inclusiu és un programa que vam posar en marxa l'any passat a nivell formatiu arreu de l'estat espanyol, des de la Federació Catalana d'Esports d'Hivern, i ara mateix el que volem fer és desenvolupar l'abast del patinatge sobre gel per tots els col·lectius més desafavorits, especialment pels col·lectius de persones amb alguna discapacitat. L'aposta de la Federació Catalana d'Esports d'Hivern per un esport inclusiu s'està veient a totes les seves disciplines i s'ha posat en marxa amb la tecnificació conjunta dels nostres esportistes tecnificats amb els esportistes promeses paralímpiques. Tot això està englobat en poder fer una federació que sigui realment inclusiva per tots. Doncs lliurem un guardó aquesta tarda a la Federació Catalana d'Esports d'Hivern i al seu projecte que acabem de veure de patinatge inclusiu. Recullen el premi l'Eudal Carol, que és membre de la Junta, l'Anna Soldevila, que és directora, i la Maria Zapata Vila, que és responsable d'esport inclusiu de la Federació Catalana d'Esports d'Hivern. Benvinguts!
Gràcies per estar aquí i moltes felicitats per aquest guardó. Expliqueu-nos, acabem de veure que aquest projecte és una realitat, però vosaltres voleu que vagi més enllà. Quins són les passes que se seguiran properament? Quins són els reptes, els objectius a curt termini? Bueno, el repte és el que hem vist els companys que han fet malabars fa una estoneta. Expressaven amb imatges el que nosaltres pretenem fer realitat. És un exemple de normalitat, d'estar tots junts i d'arribar lluny, però plegats. I en això estem, en intentar-ho i aconseguir-ho, per suposat. I el gel ja no és una barrera, ja no és un lloc prohibit per ningú, no? Arrel de l'any passat, de la possibilitat de fer des de la Federació Nacional unes formacions en patinatge inclusiu, hem agafat el testimoni i des de la Federació Catalana hem volgut implementar. Per què fem aquestes formacions? És perquè tothom pugui tenir accessibilitat al gel. Aquí hem tingut un exemple, l'equip d'Únic Cerdanya, que estan allà, fort aplaudiment per ells, que van ser el nostre projecte pilot per provar si funcionaria l'activitat. I veritablement, per tal com vau dir tots de les activitats i de més, estem en marxa. Ara ens tornem a activar. Aquest any tindrem la propera activitat, l'encetem ja pel desembre, a Viella i a la Cerdanya. Esteu tots convidats a participar. I a partir d'aquí el que volem és continuar i anar engrandint aquest projecte que volen que tothom accedeixi al gel i a les activitats de neu que tenim a la Federació. Persones amb i sense discapacitat compartint espais i compartint esport. Doncs que així sigui, segur que ho aconseguireu. Espereu que us donen el guardó d'aquesta nit. Moltes gràcies. Moltes gràcies, enhorabona. Anem pel següent guardó i pel següent guardó demanem la presència dalt de l'escenari de Josep Ferrer, representant de Nadico Industrial Management. La importància del waterpolo català fa del Waterpolo Ability una opció més que necessària en l'oferta als esportistes amb discapacitat. La finalitat d'aquest projecte és fer del waterpolo un esport inclusiu en el medi aquàtic on les condicions canvien i les necessitats de mobilitat també són diferents. Waterpolo Ability és un projecte que l'hem creat perquè les persones amb discapacitat que els agradi l'aigua, de natació, en el nostre cas waterpolo, puguin gaudir d'un esport tan maco. Volem deixar clar que és un esport totalment inclusiu, mixta, molt important, mixta, que té cabuda a tothom. El hecho de hacer un equipo de diferentes discapacidades y demás, pues te ayuda de alguna manera a seguir superándote porque hay personas que tienen más nivel y tienen más dificultades a la hora de jugar o algo y te inspira, ¿sabes? Eso es tuyo, Alex, eso es tuyo, Alex, eso es tuyo. I el premi és per comissió Waterpolo Ability i el projecte Waterpolo Ability. Recull el premi Gabriel Villarrubia, Julio de Cerro i Maidaín Medrano, esportistes. Gràcies. Enhorabona també per aquest guardó. Felicitats. Enhorabona. A veure, quantes persones hi ha implicades ara mateix en aquest projecte i quins serien els mètodes d'entrenament que feu servir en el medi aquàtic? Entrenem tot el que ens deixen. Estem en un col·lectiu d'unes 80 persones, 70-80, entre 3 clubs. Déu-n'hi-do. És un projecte molt jove, que vas començar com una broma, però ara ens hem traçat la finalitat i l'objectiu d'arribar a una Paralimpiada, amb un esport que ha donat tants èxits amb el waterpolo. Ens vam plantejar que és impossible que no hagués paralímpic de waterpolo, no? Estem treballant a 2 nivells, us tinc que dir a 2 nivells, que un és el competitiu aquest que us estic parlant i l'altre és que és quan gaudeix tothom al club, els clubs que estan implicats aquí, que és totalment inclusius i veus gent amb una afició tremenda. I és un missatge que volem donar que no es quedi ningú a casa, que tothom faci esport, en aquest cas nostre si és d'aigua millor,
però que ningú es quedi a casa, que tenim que demostrar al món que tenim dret a tots, que es viu una vegada. I tenim que tirar endavant tots. I tant que sí. Moltes gràcies. Moltes felicitats, moltíssimes gràcies i ja podeu tornar. Enhorabona. I missatge també, diu, entrarem el que ens deixen, per tant, qui sigui responsable, deixeu-los entrenar més, sisplau, que tenen ganes i fa falta. Anem pel següent guardó. Això mateix, per tancar el bloc de lliuraments i fer entrega d'aquest guardó demanem la presència a l'escenari del Francesc Relats, administrador de Barnasfal. Parlem de ciclisme i parlem de l'equip ciclista del Club Alba, que està integrat per 25 ciclistes que surten a pedalar 3 cops a la setmana, alerta, Però sortir a pedalar per la seva comarca resulta que no és suficient i no en tenen prou. Així que van decidir, ja fa un temps, que volien somiar amb gran i donar la volta a la península Ibèrica. Doncs m'agrada perquè quan anem amb rutes és una mica difícil superar els quilòmetres, però bueno, quan ho has fet ja està, però costa molt. Sergi! Estem arribant a Gandia, com estàs? Supercontent! Doncs el projecte va néixer l'any 2004, arrel de que una entitat de Bèlgica ens va convidar a fer el Camino de Santiago des de Roncesvalles a Santiago de Compostela. I arrel d'això vam quedar supercontents d'aquesta experiència i vam dir, doncs seguim. I res, fins avui encara estem pedalant pels camins, doncs fent tota la volta a la península Ibèrica. Bon dia, Marta. Bon dia. L'any passat va ser la meva primera ruta que vam fer de l'Estaix, cansat però va anar superbé, Ole! Super! Molt bé, un guardó, l'últim guardó de la nit pel club ciclista, el club esportiu Alba i el projecte El Somni, la ruta ciclista de llarga distància per donar la volta a la península. Recullen el premi a esportistes del club, el Francesc, el que pujarà és el més veterà, però també l'acompanyem la Míriam Ribas i la Cristina Mallol. Així, si voleu, ja podeu pujar dalt de l'escenari a buscar el vostre guardó. Déu-n'hi-do, Us canseu, però us canseu amb il·lusió. Escolteu una cosa, ens heu d'explicar una novetat d'aquest any, que és encara més difícil, que és el tàndem, no? Aviam, quin és aquest repte? Jo aguanto el micro i tu parles. Bueno, aquest repte és aconseguir fer tota la península. Però i el del tàndem? Qui m'ho explica, el del tàndem? El tàndem és un noi que, bueno, casualitatment és el meu company de pis i no hi veu gaire, només un 10%, i té un problema d'hemiplegia parcial, en fi. I aleshores, perquè pugui participar, com que ho va provar amb la bicicleta, però tot el rato anava donant cops amb les pedres. Bueno, deixem-ho aquí. És igual, que anava amb tàndem, sí, és igual. Molt bé. I ara ja no hi ha res que l'aturi, doncs? No. Ni amb ell ni a vosaltres, pel que hem vist. Perquè hem vist no hi ha cap camí que se us resisteixi. Bueno, enhorabona pel guardó. Us donen el premi? Vols dir una cosa? Aviam, ja t'aguanto el micro. També us vull dir una cosa, aquest premi també el tenim dedicat a una persona que ens va marxar, que és la primera persona que ho va organitzar, que es diu Violant, que aquí darrere a la camiseta portem un escrit a dalt. Aviam, casc al cap, peus als pedals, guants a les mans. Això ho deia la Violant? I això l'enyorem molt i aquest premi el dediquem amb ell amb el seu cor. Doncs molt bé, un aplaudiment per la Violant i un aplaudiment per vosaltres. Moltes gràcies. Podeu tornar al seient i enhorabona per aquest premi. Podeu tornar. Aquests ciclistes, que era també un dels esports preferits del
del Sergi Mingote. Bé, l'enhorabona a totes les persones premiades en aquesta quarta edició dels Premis Inclusius i a tots i cadascun dels seus projectes, llarga vida i encert. Hem donat fins a 10 guardons aquest vespre, aquesta tarda aquí, i ara ja anem arribant al final, però abans d'acabar sí que demanem la presència aquí dalt de l'escenari de la senyora Anna Caula, que és secretària general de l'Esport i l'Activitat Física de la Generalitat de Catalunya, quan vulgui. Bona nit a tothom, un plaer. Primer gaudir d'aquest escenari, saludar les autoritats que avui ens acompanyen, els patrons, i a mi m'agrada sempre aquests esdeveniments, digui tota aquella gent que estimem el món de l'esport. Si parlem de que és passió, és emoció, és cohesió, és salut, és il·lusió, és entrega, crec que al final també parlarem de que és esport, i això ho defineix tot. Crec que l'esport, i avui ho hem vist, ens porta cap a un imaginari, cap a un món que poques vegades quelcom més és capaç de transportar-nos. Ens porta a un entorn on canvia tot. Tu et poses una samarreta esportiva, arribes a una pista i es transforma tot allò que en un moment t'acompanyava. Les etiquetes canvien, les mirades canvien i de cop observem el món d'una manera diferent. Aquesta potència poques eines la tenen i una d'aquestes és l'esport. Com a govern hem decidit que ha de ser un dels pilars de país i crec que la setmana passada el govern declarava l'esport bé essencial i és una declaració d'intencions, de dir que és un bé que ens protegeix i és un bé que ens cuida a la nostra salut física i també a la nostra salut mental. Té una força transformadora que ens fa diferents i un ADN esportiu català que ens ha de fer sentir orgullosos. Hi ha d'haver-hi un punt d'autoestima que crec que n'hem de sortir sempre a defensar-ho. Som diferents. Com vivim l'esport a Catalunya, crec que es viu a molt pocs llocs. I a tot això crec que té un secret, que és que no és un projecte d'uns. No és un projecte de clubs, ni només d'institucions, ni només de federacions, és un projecte de tots. L'hem sentit moltes vegades aquesta paraula. Quan tots hi posem il·lusió, quan tothom empeny en un projecte, es converteix en quelcom diferent i especial. I crec que és això el que tenim en aquest moment a les nostres mans i amb l'esport al centre. Catalunya al final és molt potent esportivament, però creiem que tenim un repte. Com a esport femení, com a dona esportista molt de temps, hem fet valer que aquesta ha de ser la legislatura de l'esport femení. A mi m'agrada explicar moltes vegades que no som iguals i tampoc aspirem a la igualtat. Benvingudes siguin les diferències i que ens expressem de maneres diferents. Això sí, hi ha un dret que hauria d'estar permès o inherent a tothom, que és el dret a la igualtat d'oportunitats. I crec que avui, aquesta nit, hem estat parlant tota aquesta estona d'això, aquest dret a que tots tinguem les mateixes oportunitats per expressar-nos de la manera que som, amb la nostra diferència i la nostra manera única d'observar el món. I per això estem aquí, per ajudar i empènyer a que tot això passi. Per trencar estereotips. M'agrada parlar dels estereotips contra les cordes, de fer-nos pensar, abans també ho parlava el president, d'analitzar tot allò que culturalment hem anat carregant, però que d'alguna manera ens hem de treure de sobre i observar-ho d'una altra manera. I aquí també la implicació del govern. Fa poc estem publicant una sèrie a l'Esportiu anomenat Sense límits, que posa a primera línia tot el que esmentàveu. És aquesta visibilitat, és entendre com es fan les coses, a vegades, doncs potser amb una discapacitat, potser amb una altra manera d'observar el món. I també amb aquesta doble discapacitat, a vegades, quan ets dona, i a més pots tenir algun tipus de limitacions. I ho fèiem en tots els àmbits. El mes de setembre fèiem entre totes tot, esport femení, ajuntàvem a Tarragona 4.000 esportistes, era una festa de l'esport femení a tots nivells. I ajuntàvem també que hi haguessin 10 referents que atenguessin i va ser un dia on es va mobilitzar una energia i una il·lusió
i allà també hi havia les referents de l'esport femení adaptat. Tot això és normalitzar, tot això és formar entre tots una gran família. També posem a sobre la taula la voluntat de que han de passar més coses i amb l'Observatori Català de l'Esport i aquí el seu director de l'INEF ens hem emplaçat a l'any 23 a publicar un estudi on ens demostri una fotografia real de què passa al país amb l'esport adaptat. Quanta gent practica, per què no practica, per tenir molt clar on hem d'intervenir per possibilitar que tot això vagi en augment. Sabem que aquests premis avui remarquen moltes coses i contribueixen sobretot a teixir aquesta il·lusió que ens acompanya. És qualitat, és diversitat, és emprenedoria i també aquesta capacitat de teixir una complicitat amb tot el món també privat, perquè avui aquí hem vist una gran mostra que quan unim totes aquestes energies la potència és molt bona. I perquè crec que també l'esport adaptat va més enllà de l'esportista i crec que també ens hem d'obligar a observar-ho d'aquesta manera, perquè quan intervens amb un esportista amb certes necessitats, intervens a les famílies, intervens donant oxigen o aconseguint que tots participem de quelcom que inherentment ens hauria d'arribar. Per tant, per aquesta Catalunya que anhelem més lliure, més pròspera, progressista i sobretot transformadora, crec que hem de posar al centre l'esport, però l'esport amb la mirada plural que hem observat avui. A vegades en el món de l'esport ens diuen bueno, la vostra feina és anar a veure partits al cap de setmana. Crec que avui hem demostrat que això no va d'això. L'esport va de salut mental, va d'implicació, va de teixir comunitat a partir d'uns valors que avui, cada vegada que ha pujat avui a recollir algun premi, crec que ens han fet una demostració que els valors ens construeixen. Gràcies per ser-hi, gràcies per treballar a favor de l'esport català i visca un país tan creatiu com el que tenim. Visca Catalunya. Gràcies. Gràcies, secretària, per aquestes paraules que serviran per tancar aquest acte. De fet, estem a punt d'acabar. Estem a punt d'acabar i jo només diria quina sort que tenim un any més de veure com no hi ha límits i no hi ha barreres insuperables. I que content que estaria en Sergi. Sí, perquè ell era un obsessionat de que l'esport és una de les millors eines d'inclusió i aquest és el llegat que ens va deixar. I ara estem a punt d'acabar, però saps què passarà? Que començaran a tremolar coses i sobretot tremolaran molt els arbres, perquè aquest és el títol del nou tema que ens canta la Bet. Benvinguda de nou. Moltes gràcies. He pintat l'horitzó per sanar les penes, tant de bo que aquest mal marxi ben de pressa i jo no em desespero. Vaig lluitant amb dimonis a dins el meu cap. He creuat l'oceà i ha valgut la pena. Més enllà del teu cor no hi veig cap frontera i jo no em desespero, i jo no em desespero. Més grans, més forts, ara els dies comencen, l'esperança es fa gran i la sento constant. Jo vull fer-ho amb tu, jo vull fer-ho amb tu, per volar més amunt. Jo vull fer-ho amb tu, que tremolin els arbres. Jo vull fer-ho amb tu, per anar molt més lluny. Jo vull fer-ho amb tu. Oh, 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 oh.
he cantat 1000 cançons que ja formen part del món i torno a fer-ho. Van sonant melodies a dins el meu cap. I he trobat a poc la millor manera de poder ser qui sóc. No hi ha marxa enrere i jo no em desespero, i jo no em desespero. Més grans, més forts, ara els somnis floreixen i el meu cor i el meu cap volen ser al teu costat. Fer-ho, jo vull fer-ho amb tu, per volar més amunt. Jo vull fer-ho amb tu, que tremolin els arbres. Jo vull fer-ho amb tu, per anar molt més lluny. Jo vull fer-ho amb tu. Oh, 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 oh. Jo vull fer-ho amb tu, jo vull fer-ho amb tu. Jo vull fer-ho amb tu, jo vull fer-ho amb tu. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Bet, Moltes gràcies, posar el punt Bet. final amb la teva veu, amb l'acompanyament de la guitarra i per aquesta meravellosa cançó que posarà punt final a aquest acte. Sí, perquè hem arribat al final d'aquesta quarta edició dels Premis Inclusius de l'Esport Català. Enhorabona a tots i a totes els premiats i les premiades. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat aquesta tarda. Moltíssimes gràcies a tots. I per acabar us demanem a tots els guardonats i guardonades que pugeu a l'escenari per fer la foto de família, el clàssic amb el que acaben sempre tots aquests actes. O sigui que vinga, tots cap aquí dalt. Tots Moltes els premiats, gràcies a tots, als esportistes, als promotors, als patrocinadors, les autoritats, Onat Foundation, tots, gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. Fins l'any que ve. Això mateix, us esperem l'any que ve. Gràcies.